Enlluernat per la seva elegància, Chucho Valdés saludava el seu apadrinat una estona abans del concert. El Festival de Jazz de Barcelona l'ha fet padrí i responsable de presentar un descobriment a l'audiència i ha triat el també pianista i també cubà Mauricio Ballina. És mi primer any. Bueno, pues me siento honrado en presentar un pianista de tal categoría, ¿no?, para ustedes. Dicen que la música es el lenguaje del sonido. Lo más importante de la música, entonces, es el sonido. Y él tiene todo lo demás con un sonido que no se puede pedir más con esto. Estoy diciendo, bueno, de mi lenguaje, ¿no? I la tècnica, el talent i els coneixements, Ballina els va posar al servei de la música clàssica cubana i d'uns compositors, Saumell, Cervantes, Lecuona, que no s'han posat prou en valor, considerant que són a l'arrel de tota la riquesa musical cubana que ha arribat fins als nostres dies. De cierto nivel no se ha hecho una cosa así como que es una antología de todos los compositores capitales. No han tocat mai a quatre mans i potser s'atreviran algun dia amb aquest històric important repertori. I per veure el padrí i mestre en acció, demà maridarà notes i vins amb el sommelier Josep Roca i dimarts retrà homenatge a la banda Irakere que ell va fundar fa 40 anys. Gemma Ruiz, TV3, Sant Cugat del Vallès.